Marcel. Sí, home, l'Eloi, que feia... Que bonic és Altafulla, eh? Atenció! Germana amb la fixi per terra. Avui som colla, eh? Quin munt de nens. Vídeo! Excursioneta amb BTT, amb els peques. Mireu on estem. Saludeu! Hola! Us ha agradat l'excursió o què? Per la selva i mireu, a la platja hem acabat. Un tamarit al fons. Puja! Cap aquí! Ara, mira, de moment va primer l'Àlex Torrado, perquè els altres s'han colat.